compareixença avui és perquè és consultor polític i expert en relacions internacionals. Sisplau, Marc, el que li fem és, com a entès en problemes secessionistes, quina reacció hi podria haver a Europa davant d'una declaració unilateral d'independència per part de la nostra terra? És molt pertinent, Jordi, perquè realment, si veieu el cas escocès i també, evidentment, el cas català, és indiscutible que la qüestió del reconeixement internacional, i també aquí caldria esmentar la Unió Europea, és quelcom cabdal, quelcom que genera diferents, diríem, sensacions i que també s'utilitza, per què no dir-ho, per generar una certa por, un cert temor vers el desconegut. Mireu, avui faré diverses referències a França, entre altres coses perquè l'amic Roger Denois, amb qui he compartit cotxe i he compartit taula, és d'origen francès, és un català de París, i crec que és pertinent. I dic que és pertinent, en Roger evidentment, però el que us diré, perquè té molt a veure amb el procés que estem vivint a Catalunya. Fa uns 20 anys, Jacques Delors, francès com en Roger, parisí com en Roger, va dir una cosa que no es va complir, i és que Croàcia i Eslovènia, si es separaven de Iugoslàvia, no formarien mai part de la Unió Europea. Eslovènia fa 10 anys que és membre de ple dret de la Unió Europea, Croàcia fa un any escàs que és membre de la Unió Europea. Ho dic això perquè moltes vegades hi ha una sèrie de fossers, d'enterradors, que amb una certa predisposició de cantar i d'entonar el cant del cigne, i realment la realitat es converteix una mica més, és una mica més lírica, una mica més poètica que aquests panegiristes d'un cert dret d'estat. També dic això perquè a mi aquesta frase de Jacques Delors em recorda una mica allò que va dir un general francès, continua en França, que deia que l'aviació, que els avions no tindrien mai cap ús militar. Què vull dir amb això? Vull dir que, afortunadament, la història, la política ens demostra que certes prediccions són, entre altres coses, perquè l'ésser humà, com ens deien els llatins, els romans, tendeix a fallar, allò del errare humanum est, i no són tan deterministes com alguns polítics, alguns analistes, alguns consultors, compte amb això dels consultors i dels analistes i dels experts, fan preveure. Si fos per als marxistes o si fos per alguns liberals, segurament avui nosaltres no ens trobaríem aquí. Per què dic això? Doncs perquè el més lògic per determinades teories de la història seria que nosaltres fóssim Occitània, continua en França. Per què dic això? Doncs perquè després de 300 anys d'ocupació espanyola, el més lògic és que ara aquí estiguéssim parlant en castellà i si hi hagués aquesta munió de gent estiguessin celebrant un bateig, un casament o el que sigui. I estem parlant en català, estem parlant d'independència, estem parlant de nacionalisme, estem parlant de sobirania, estem parlant de democràcia, en definitiva. A mi em fa molta il·lusió, perquè soc dels que pensa que la ideologia moltes vegades ha estat un instrument utilitzat per dividir-nos i si estudieu la Guerra Civil i la República, em sembla que és un exemple prou fefaent, que hi hagi l'estelada d'un color i l'estelada d'un altre. I que cadascú s'identifiqui amb la que més li correspongui o la que més li agradi. Perquè aquesta força de la unitat, allò que deia Adam Smith, el nacionalista polonès del segle XIX, la força de la raó sempre s'ha d'imposar la raó de la força. I això és Catalunya. I això és el catalanisme. I això és el nacionalisme català. Un nacionalisme que sempre ha estat inclusivista, no exclusivista com l'espanyol o el francès, ha estat sempre antisupremacista, ha estat sempre cosmopolita, ha estat sempre antiracista, ha estat sempre liberal, en el sentit ampli del terme, i ha estat sempre cívic i pacífic i democràtic. I això és una lliçó pel món. I no ens anem pas d'avergonyir, tot el contrari, ho hem de proclamar. Algú dirà, sí, però a les cancelleries internacionals aquest reconeixement no s'està produint. És cert, perquè ens hauríem de qüestionar. I per què s'hauria de produir en aquests moments? Encara no hem votat, encara no hem fet una declaració unilateral d'independència. El dia que la fem, i la fem amb el poble al darrere i amb la unitat dels partits polítics, després veureu la reacció d'aquestes cancelleries.